Bé, jo sóc la Tere Morell Jo sóc la Marta Pros, la filla de la Tere. i som propietaris d'una empresa de cultiu d'actinídia, que és el kiwi, que fa 20 anys que vam començar i vam engegar junt amb el meu marit. La nostra empresa es diu Prosmo Kiwi, és de Pros, de Morell, i kiwi, que és l'únic cultiu al que ens dediquem, i va néixer l'any 2005, va ser creat pel meu pare i per la meva mare. A veure, nosaltres ens dedicàvem al món de la decoració fins que el meu marit va morir. I dins d'aquest món, els fins de setmana portàvem aquesta finca que estava plantada de poma, nectarina, préssec i diferents cultius de les Terres de Lleida. I un dia una decoradora nostra ens va dir que hi ha una finca a Bellpuig que cultiven kiwis petiteta, molt artesanal, i diu, m'han dit que em regalarien una caixa de kiwis. Vam anar allí en aquesta finca i aquest senyor, l'amo de la finca, ens va dir, va, que us dono kiwis. I jo dic, perdoni, senyor Vidal, però és que a mi no m'agraden ni m'han agradat mai, no sé ni com se poden menjar aquest fruit quan el anem a comprar a la botiga, que és superdur. Diu, no, sí que t'agraden, me va dir, i això sempre me'n recordaré, perquè em va dir, sí que t'agraden, el que passa que no ho saps. Dic, vale, doncs me va donar un kiwi que havia collit fa pocs dies, al punt de tovet, al punt de sucre, ens el va tallar, ens el va donar trossos i jo me vaig quedar al·lucinant. Vaig pensar, pues sí, m'encanta aquesta fruita, m'agrada. I llavors ens va explicar el secret d'aquest cultiu. I el meu marit no va parar de mirar-se, l'escoltar, i vam marxar d'allí amb una idea ja que era completament matxacona al seu cap, que era hem de cultivar kiwi, hem de cultivar kiwi, hem de cultivar kiwi. I així va ser com vam estar madurant aquesta idea un any i mig o dos. Els dos primers rengs que vam plantar el 2005 eren totalment experimentals. El meu marit no va donar la veu d'alarma als fills fins que no va veure que efectivament podíem aconseguir produir aquest fruit aquí. Sí que és important dir als consumidors, i això aprofito cada vegada que em fan una entrevista per explicar-ho, que el kiwi, tot i que nosaltres el collim al punt del sucre perquè arribi al consumidor molt al punt i molt bo de gust, el que passa és que les botigues ens el compren i el volen dur. No volen comprar-nos el kiwi tovet, però dur no es pot menjar, tot i que té el sucre. Per tant, hem d'explicar, que jo ho explico als botiguers, hem d'explicar als clients que el kiwi es compra dur, però llavors a l'arribar a casa s'ha de posar dins d'una bossa de plàstic amb una poma que sol dietilè, una poma madura. I aquest kiwi en 48 hores està al punt per menjar. Soc el Pere Pros, el tercer de 5 fills del Ricard i la Tere, i jo us puc explicar una mica el que és la part tècnica dels kiwis. S'ha de dir que hem tingut una mica de sort perquè les nostres terres són graveroses i això fa que l'aigua coli. També, a part de tamisar el sòl, tenim ficada una micronebulització que als mesos de juliol i agost ens permeten fer baixar la temperatura de la finca a uns 20 graus per la nit, que ha estat una de les tècniques per a que el kiwi es faci gran. Com que nosaltres fem la comercialització de la venda de proximitat, amb tendes i botigues de proximitat i al consumidor final, sempre intentàvem acabar fent un producte quasi excel·lent, fent una super aclarada, mimar els arbres amb unes podes, amb 2 o 3 podes d'estiu. A més, jugàvem amb l'avantatge de que la nostra principal competència és el kiwi que ve de Nova Zelanda i acaba la seva temporada al mes de novembre, per Tots Sants, que és l'època on nosaltres comencem la collita, on comença la nostra temporada, que l'allarguem màxim fins al mes d'abril, que torna a començar la temporada del kiwi de Nova Zelanda, per la qual cosa ocupem aquest buit de mercat amb un kiwi de característiques, podríem dir, similars o millors, perquè juguem amb l'avantatge de que no hi ha període de càmera frigorífica, perquè en 4 mesos venem tota la producció.
El que ens diferencia de la resta de productors de kiwi és que al fer la venda de proximitat podem collir el kiwi al punt de brics. Llavors, aquí tenim un reflexòmetre, que és aquesta màquina d'aquí, que ens dirà el brics, el sucre que tenim en cada moment al kiwi. I així nosaltres sabem el punt òptim de maduració per poder-lo collir, per ficar-lo a la venta i que siguin caramelos. Introduïm el líquid aquí. Llavors, mirant per aquí, aquests kiwis ara mateix, ja que falta un mes per a collir, estan quasi sense sucre. El brics està a 4. Nosaltres esperarem que pugi a 8-9 de brics per poder-lo començar a comercialitzar. D'aquesta manera ens assegurem que són molt més dolços i que arriben al consumidor final molt bons de gust. Prosmo Kiwi és el llegat del meu pare, però és una de les inversions familiars que ens manté units per a tot.